Gràcies a tots. Com a directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, us dono la benvinguda a aquesta quarta jornada de gestió penitenciària. Saludo el senyor Pedro Domínguez Quinoya, sos director general de Centres de Gestió Penitenciària. El CFE, com sabeu, ja fa temps, va apostar per una modalitat d'aprenentatge basada en el debat i la reflexió de les pròpies persones que esteu treballant en una determinada problemàtica. Vosaltres sou els primers en què es pot saber quines són les dificultats i que també detecteu quines són les necessitats. I amb el vostre debat i amb la vostra col·laboració, a vegades només sols, a vegades amb algun suport extern, sou els que sou capaços de mirar quines són les qüestions que es tenen que fer per resoldre aquestes dificultats i també com es pot millorar la vostra feina. D'aquesta manera es dona un millor servei als ciutadans. És el que en denominem aquesta forma d'aprenentatge, innovació i aprofitament del coneixement distribuït de totes i totes. Em congratulo perquè, segons em comenten des del CECFE, aquesta comunitat no és de les més antigues que tenim, just fa 5 anys que us vau constituir, just fa 5 anys, però ja fa 5 anys que us vau constituir, però sou una de les comunitats més actives que tenim, no? I per això sí que us dono les gràcies, perquè això vol dir que tots teniu un interès sempre en millorar la manera en què presteu els serveis. Vull recordar-vos que els resultats d'aquesta col·laboració que heu tingut entre vosaltres sempre ha sigut molt interessant i molt profitosa, que no només és una manera que presteu millor el servei, sinó que també cada cop sou uns professionals més ben qualificats, que aquest és un objectiu del departament i és un objectiu especialment del Centre d'Estudis Jurídics. M'agradaria destacar en aquest moment una breu referència a les qüestions principals que heu fet en jornades anteriors, que ja de fet que sigui la cinquena jornada ja denota el que hi ha un treball continuat, vull dir que no és només una jornada aïllada, sinó que s'ha anat fent una feina que es culmina, podríem dir, amb la jornada que feu més o menys amb caràcter periòdic concret, que suposo que deu ser anual. Així, a títol d'exemple, vull destacar els estudis que vau fer sobre l'aplicació de l'Estatut de la Víctima en l'àmbit de l'execució penal o la interpretació de la disposició addicional cinquena de la Llei Orgànica del Poder Judicial en relació amb els recursos d'execució penal i compliment successiu de les penes en base a l'article 75 del Codi Penal. I també, per descomptat, l'elaboració del document Participació i resolució de supòsits de gestió penitenciària del 2006. Aquest any, la jornada, que porta per títol La incidència de la llibertat provisional, la llibertat condicional i suspensió d'execució de la pena, té una sèrie de ponències, algunes impartides per companys vostres que treballen en centres penitenciaris i d'altres impartides per magistrats, un d'execució penal i l'altre un magistrat que està a instrucció. Crec que aquest programa en què barreja professionals i fa un enfoc multidisciplinar és una mica el model a seguir, perquè així veiem quins són els diferents col·lectius professionals que incideixen sobre la mateixa matèria, en aquest cas la presó provisional, quines són les seves perspectives i des de quina òptica ells enfoquen la seva feina. I també, com no podia ser d'una altra manera, us felicito per la iniciativa de presentar avui el manual de gestió penitenciària, que unificarà i ordenarà totes les actuacions en l'oficina de gestió penitenciària que veniu desenvolupant. Bé, seria el nostre desig que tots els col·lectius professionals del departament tinguessin aquest tipus de comunitat actives com és la vostra i, per tant, us encoratjo a continuar fent aquest treball. I ja, per finalitzar, només em resta agrair-vos als ponents i a tots els assistents i desitjar-vos que sigui una jornada molt profitosa. Moltes gràcies i cedeixo la paraula. Moltes gràcies, directora. Bé, el primer és dir-vos bon dia, no? I agrair molt la vostra presència, perquè sí que tinc la sort de conèixer molta gent del que esteu aquí i sé que molts veniu de lluny, i això també crec que s'ha de dir i s'ha d'agrair. El primer que vull fer és excusar el nostre director general, l'Amant, que sabeu que és un assidu d'aquesta jornada, però que ahir a la tarda em va trucar i em va dir que se l'havia fet avui al matí impossible i que em va demanar que fes aquesta presentació, que intentaré
estar a l'alçada seva, no? Serà molt difícil. Bueno, ens trobem ja a l'inici de la quarta jornada de gestió penitenciària. El primer que jo, aprofitant una mica les paraules que va fer fa pocs dies el meu amic Marc Cerón, que pensava que potser estava per aquí, no? Us diré quatre coses, no? La primera cosa és parlar sobre la inversió tecnològica, no? És a dir, el Departament de Justícia està fent una grandíssima, una forta i continuada inversió en medis tecnològics, no? Forta perquè són molta gent, són molt grans i perquè són molt costoses, no? I continuada perquè un cop que comences a les noves tecnologies això no té final, sinó que contínuament, no? S'ha d'anar actualitzant tots els sistemes, no? Llavors, el Departament aposta clarament per aquestes tecnologies, no? També tenim clar que l'aposta per les noves tecnologies requereix formar molt el personal, és a dir, en anteriors situacions hem vist que hem tingut unes eines molt potents que no sempre hem estat, no? Capaços, no? de treure'ls tot el potencial que en tenien, no? Llavors, a la part, no? I en la línia i de la mà de les noves tecnologies també tenim noves eines, no? Per arribar a treure més profit a totes aquestes aquesta inversió, no? I una d'elles clarament són les comunitats virtuals, no? I específicament la de les unitats de gestió penitenciària, que s'està demostrant que és una de les que està sent més eficient, no? La segona coseta, no? És la importància de les unitats de gestió penitenciària. Vosaltres ja sabeu que aquestes unitats administratives gestionen tot l'expedient personal dels interns, tot, no? I de manera integral, no? Però es diu això i no sempre diem què suposa això, no? I això jo penso que com a mínim hem de remarcar que aquestes unitats presten un servei, un suport a tota la resta d'operadors del sistema. I quan dius, no, presta un servei, quina mena de servei, no? O quina mena de suport? No, no. És que a mi no se m'acudeix cap altre adjectiu que assenyalar que és un suport vital. És a dir, cap de les finalitats que té la institució penitenciària es podria fer sense aquestes unitats. Cap. Ni la reinserció, ni la retenció i custòdia, ni el suport postpenitenciari. No es podria fer cap. N'hi hauria d'haver un altre nom, probablement, que fes el mateix. I això no sempre es diu. Feu una tasca que és fonamental, és essencial dintre del nostre àmbit, no? Per fer això, per donar aquest suport vital, a més, no només donar el suport vital, perdoneu, és que a més aporteu una seguretat jurídica que és essencial, és a dir, sou responsables de tasques que tenen una complexitat importantíssima i que a més d'una bona gestió es beneficien tots per una part de no cometre errors que puguin implicar problemes de tipus jurídic, no? Per tant, també sou una garantia de la seguretat jurídica de la resta d'operadors, no? I com es fa això, no? O quina dificultat això? Això requereix que el personal que esteu a les unitats tingueu una gran qualificació tècnica. O sigui, no és una oficina que una persona el primer dia que arriba es pot fer càrrec d'un negociat. I això ja ho sabeu vosaltres. O sigui, la qualificació tècnica requereix un temps i requereix de molt d'esforç, no? Llavors, en aquesta línia, no? Cal remarcar també que actualment, no, les places de les oficines moltes vegades, no, són ocupades de manera interina, que hi ha una rotació del personal que no és fàcil, sobretot per vosaltres, els que sou responsables d'aquestes unitats, és molt complicat, no? Llavors, la tecnologia també i aquesta unitat i aquesta comunitat virtual, perdoneu, ens pot ajudar moltíssim també a afrontar aquesta dificultat, aquesta rotació i aquesta necessitat de preparar tècnicament a la gent que ens arriba de manera continuada, no? Llavors, en què impacta aquesta comunitat virtual en concret, no? Bueno, jo penso que ens permet obtenir una sinergia
de tota l'experiència que hi ha, i hi ha molta, no?, en el camp de la gestió penitenciària. No? Aprofitem l'experiència, intercanviem el coneixement, millorem la pràctica professional de les oficines, ajuda també a detectar problemes i proposar solucions, en definitiva, ens dona una visió de conjunt d'aquestes unitats. No? I això es fa d'una manera que a mi m'agrada, que és treballant de manera col·laborativa. Per tant, l'impacte que aquesta comunitat virtual té a les unitats de gestió penitenciària és molt important. No? Quin és el futur? Pues el futur clarament és continuar tecnificant els processos de gestió contínuament, amb noves tecnologies, amb nous procediments i d'una manera cada vegada més tecnològica. No? Una prova d'això és el desenvolupament que haurà de substituir l'actual sistema d'informació, el SIPCE, que és el CIEP, no? I que ja ha començat. Ja no és un futur, sinó que ja comencem a veure, no?, aplicacions ja a la nova aplicació CIEP, no?, que ens permetrà no només gestionar, sinó segurament també, i una cosa importantíssima, és treure més profit de tota la informació que tenim a les nostres bases d'informació. No? I això també serà una tasca que requerirà molta formació i que estic segur que aquesta comunitat que hem de lluitar per mantenir viva i que no és fàcil, que requereix de molt esforç, ens ha de ser un element importantíssim. No? Ja finalment, per acabar, desitjo que sigui avui una jornada molt profitosa, no? A més són divendres, ja quan acabem tothom marxarà a casa, i aprofitar també per agrair, no?, la generositat dels 5 ponents que avui ens compartiran amb nosaltres la seva experiència i el seu coneixement. Moltes gràcies.